Neus Llorenç, hola, què tal? Hola, Marina. Com, Què tal? com estàs? Molt bé. Sí? Com va l'inici d'estiu? Bueno, l'inici Feina. d'estiu per la calor i per la Sí. resta, final de curs, jo en diria. Sí, Clar, sí. clar. Però bé, bé. molt Perquè bé. ets profe a Tracart, estem aquí a Tracart. Sí, sí. Jo ara, per sort, a Tracart ja la majoria d'obres de les que jo portava, bueno, totes, quasi totes, ja ho hem fet i estic ja més tranquil·la. Bé, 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 ha anat tot molt bé. Perquè ets profe de veu, de cant. Sí, aquí a Tracart faig les classes de veu jo diria que de primer d'ESO a primer de batxi o equivalents, sí. Molt bé. I tu i jo ens coneixem des de fa molts anys. Molts. Som amigues d'infància, o sigui, de joventut, de teens. Home, ara deu fer tranquil·lament 15 anys que ens coneixem. Sí, que fort. I també vam estar a Peus Grossos És juntes. veritat, O sigui, inicis forts, o sigui, vam estar a una companyia companyia de teatre titelles. Sí. infantil. Sí. Però tu llavors ja tenies clar que t'agradava l'art i la música? O quan inicies, quan és a dir, comences a fer flauta? Sí, clar, o sigui, aviam, jo soc nena de conservatori. Quan Això comences? és així. No ho sé, potser als 6 o 7 anys. 6 o 7? Jo ni als 4 ni als 5, jo crec que devia tenir ja 6 anys quan vaig començar. I això O sigui, perquè a bastant casa, però perquè a casa volien o per... Doncs saps que no ho sé. No, jo volia. Tu La volies? meva cosina, Carla, ella Sí. tocava la flauta de bec. I clar, per mi era molt un model, la Carla. És que 5 anys més gran que jo, saps? Típic. Les meves cosines són... Clar, referent màxim. Sí, i la Carla tocava la flauta i jo doncs al darrere bastant, la veritat que bastant així, bastant directa, és heavy, el dels referents, va així. Sí. I bé, doncs això vaig començar a tocar la flauta, no sé, devia tenir això, 6-7 anys. I què tal el conservatori? Bueno, Déu-n'hi-do. A veure, si a mi, quan jo tenia 8 anys, em diuen quan tinguis X anys estaràs estudiant estudis superiors en un conservatori, jo hauria dit sí, home, ni de conya. De fet, ja ho estava dient en aquell moment, sí, home, ni de conya. Jo, típica nena que vol deixar la música i cada any per raons vés a saber quines, acabava dient, no, va, farem un altre any. Sí, o sigui, m'agradava, però era dur. Com a nen, vaja, no sé, potser no tothom té la mateixa experiència. Jo, la meva experiència al conservatori, i mira que jo vaig tenir-la molt tranquil·la perquè els meus profes sempre han estat gent molt tranquil·la i que no m'estava posant pressió extra, però és que jo ja tenia una pressió intrínseca, no? La cosa aquesta, estàs fent uns estudis oficials, inclús... Clar, de tan petit. Crec que és a partir de primer d'ESO que la part dels estudis que tu estàs pagant, la teva família està pagant, és una part i la resta està subvencionat, per això hi ha unes places limitades, vull dir que és com, ostres, aquí algú m'està pagant la música a mi, i ho he de fer bé, no sé. Els conservatoris són espais de disciplina. Ara, vist en perspectiva, jo trobo que a mi em va anar molt i molt bé estar en un espai d'aquest tipus, en desconfort, sí, no? Amb les coses que això comporta, amb tots els viatges emocionals que això comporta, l'absoluta i freqüent exposició al fracàs. Jo crec que a mi em va anar molt bé. Que depèn d'aquí, no? Potser, perquè potser si tens unes eines a casa que pots gestionar-ho millor, o si no... Potser també conec molta gent que és com han estudiat i després no han tornat a tocar aquell instrument de la pressió. Sí, i això a totes les etapes, que és el que parlàvem abans, que hi ha gent que acaba el superior i només vol que crema el violí. No ho vull veure mai més, perquè és que és... Si no es gestiona pot ser esgotador. Sí, és que a més hi ha la cosa aquesta de que tu has d'estudiar unes hores determinades i és així, o sigui, tu has d'estudiar molt. I amb els cantants encara, perquè al final hi ha la cosa de que la veu tampoc no pots demanar-li més del compte perquè et faries mal, vull dir que tampoc cantar, tampoc pots cantar tantíssimes hores a la setmana, però els instrumentistes tenen una relació amb l'instrument que vol dir, no sé, 4, 5, 6 hores al dia, tranquil·lament. Quan ets un nen no tantes, però Déu-n'hi-do també. I tu a casa, i quan ets més petita, què escoltaves de música? Què t'agradava? Doncs els meus pares posaven folk, posaven bossa nova,
i posaven molta música clàssica també. Molt bé. Sí, jo recordo molt com un CD, un disc de bossa nova que la meva mare posava molt, que a mi me'n recordo jo a quart de primària, estava obsessionada amb aquelles cançons i això, i molta... Al meu pare li agrada molt Bach, des de sempre, bastant. Em sembla que al meu avi també li agradava molt Bach, i a veure, Bach és un clàssic, no? A qui no li va gustar. No, però no tothom l'escolta a casa de petit. Ja, no, clar. A veure, tampoc et pensis que això era cada dia i tal, però sí que és una cosa que... D'esmorzars pel matí. Sí, fem xocolata desfeta i escoltarem Johann Sebastian Bach, les variacions Goldberg. No, però sí que jo havia escoltat música antiga, i a més l'havia tocat, no? Perquè això és l'altre... Amb la flauta de Bec, jo he anat dient la flauta de Bec, que és una cosa, un instrument magnífic, i que aquí a Catalunya és com molt outsider, molt estrany, no? Per què toques la flauta de Bec si la flauta de Bec l'aprens a l'escola? Ai, cada vegada que algú diu això, mor una flauta de Bec en algun lloc del món. No, però que en altres països això no és així, no? I la flauta de Bec té un prestigi... Alemanya, per exemple. Exacte, Alemanya, per exemple. Sí, un instrument com qualsevol altre. Aquí hi ha molta gent fent una feina molt heavy de flautistes de bec, professionals, i vull dir que també podríem agafar col·lectivament i dir, doncs ja està, podem parar de fer acudits sobre la flauta de bec, però clar, és difícil. És que hi ha com els instruments cools i els no cools, no? O sigui, també és molt així. Tu ho vivies quan vas ser més gran de dir, ostres, per què la gent no li agrada la flauta de bec? No, perquè té aquest punt com de... té aquest punt com de cosa estranya, cosa especial, no? Que tu li poses un valor. Que a mi ja m'agradava, no? La teva identitat també a través de... Sí, que mainstream, tocar el piano. Sí, exacte. O el violí, que tothom el toca. Sí, no ho sé. Doncs sí, no, jo sempre vaig anar a tope amb la flauta de bec, mai vaig pensar, ai, per què triar la flauta de bec? No. Però sí que ho deixes. O sigui, deixes, fas filologia... Sí, a veure, clar, és que el tema és que això... Sí, jo vaig acabar el grau professional, que es diu, que abans es deia grau mig. A mi ja em sembla bé que li diguin grau professional perquè és molt complicat i a més ets petit. Està pensat perquè l'acabis als 18. Jo el vaig acabar als 19, però hi va un moment que vaig dir, mira, jo no puc més. Clar. I l'any següent el vaig acabar bé. Molt bé. I sí, va ser, crec, el primer moment de la meva vida que vaig posar límits. Molt bé. De dir, no puc. No passa res. No puc i és que ningú m'obliga a poder, no? Clar. Més val que no em peti el cap perquè estem al borde d'un ataque de nervios. Sí. Sí. I bé, i l'any següent molt bé. A més, les meves amigues del conservatori també van acabar l'any següent, vull dir que no... Molta gent acabava un any més tard. I llavors allà doncs, jo vaig acabar amb la flauta, molt contenta, i vaig seguir fent filologia, que és el que havia començat a fer. I no pensaves que seguiries estudiant música, diguéssim? No m'ho pensava pròpiament, vull dir... Jo que et coneixia tenia com molt clar, en plan, t'agrada la llengua, la literatura, vull dir que sí que sempre havies fet música, però no ho deies com en plan, jo seré músic, no? Clar, és que, aviam, amb el tema, ara entrem a la tralla, no? Però, clar, amb el tema de l'art en general, jo he viscut sobretot la música, hi ha la qüestió, com amb tot, de les condicions materials de producció de les coses. Tu doncs, toques un concert a Bach xulíssim, i allà hi ha totes les hores que hi ha abans d'estudi, també de saber, d'investigació, si és possible que ja sàpigues moltes coses, però a vegades és coses més desconegudes, una mica de context, no sé. I jo no he estat mai gaire bona estudiant en aquest aspecte, soc dispersa, no passa res, però soc una mica dispersa i jo sabia que no tenia ganes de dedicar-me professionalment a fer això, com a estar estudiant l'instrument, que m'encanta que hi hagi moltíssima gent que ho fa, però a mi, no era per mi, llavors per això de seguida vaig veure que professionalment volia anar cap a una altra banda. Per l'instrument, o que potser després quan vas trobar el cant... Cantar és una mica diferent, cantar és una mica diferent. Sí, cantar a mi
em permet altres coses. Tens una connexió diferent. Sí. Quan comences a cantar? Quan començo a cantar? A seques? Sí, o sigui, com t'inicies, quan trobes de dir, ostres, canto bé? A casa meva sempre s'havia cantat, i sempre s'havia cantat a veus. Al cotxe sempre havíem cantat, i normalment, doncs els de darrere, els nens, cantàveu a veus. feien veus, sí. Que bonic. I posàvem un CD al cotxe i cantàvem els 5 a veus bastant. Bueno, encara ho si us podríem poseu fer a al vegades, cotxe... no? Sí, encara fem un viatge en cotxe normalment cada estiu, junts, vull dir que... Sí, i quan sona música doncs és lo normal, no sé com dir-te, no? Sí, i jo feia cant coral a l'escola de música i quan era bastant petita, això no sé si ho he explicat mai, així... Quan era bastant petita, una vegada em van donar un solo que era un minisolo molt petit, però per mi va ser com... Uau. O sigui, jo sempre he necessitat aquesta validació, saps? Perquè a vegades costa molt tu mateix dir faig això bé o... Perquè jo veig molta gent que canta bé, moltíssima gent canta bé, sense anar més lluny. Aquí a Tracar, que tinc alumnes, jo veig molts alumnes que dic uah, que bé cantes, no? Clar. I doncs jo cantava bé també, sí, però no era una cosa que, vull dir, que sí, canto bé, sí, hi ha molta gent que canta bé. I doncs això en petits moments de validació externa, és una mica trist, però ha sigut quan he anat dient, doncs igual puc cantar més. Però imagino que també és un equilibri entre la validació externa i això m'agrada, no? Clar, perquè sí, és com, potser la flauta també se't donava bé, però potser, no? Amb el cant hi havia alguna cosa que connectaves d'una mica diferent i a més tenies una certa facilitat per cantar. Clar, és que amb el cant, en l'àmbit dels músics, perquè els cantants són músics, clar, el cant és bastant concret perquè és com si tu portes l'instrument de casa, o l'has construït tu, també, no? Que, evidentment, que la resta de gent també construeix la seva tècnica amb l'instrument, però en el cas dels cantants hi ha més de pensar... O sigui, és més complicat de dir, és que sóc jo això que sona, no? Clar. Llavors, és prou bo el que... T'identifiques més, potser. T'identifiques més. Sí, t'entenc. Com a actriu també passa molt, no? És molt vulnerable, però molt. Sí. Perquè no pots separar... És que sóc jo, saps? Sí. No tinc prou experiència com a instrumentista ni tan sols com a flautista per parlar per l'experiència dels altres. T'entenc. Però és molt, molt vulnerable, tipus, si tens la regla no sona igual, si fa un cop de vent, ara al juny, pitjor època de l'any, jo crec, bueno, a part de l'hivern, esclar. Quina època de l'any és bona per cantar, perquè a la primavera tenim al·lèrgia. No, però vull dir que és molt... És molta pressió, no? Sí, és molt... En fi, sí, ara jo per sort anava a dir, o sigui, sí, bueno, per sort, potser, com estic més tranquil·la ara, no canto tan sovint. Perquè, clar, quan tens sempre concerts i sempre coses en el món professional de cant, has d'estar molt pendent tota l'estona de tot. No, i a més després de filologia estudies al Liceu, cant, clar, llavors allà sí que imagino que sí que sents la pressió d'haver d'estar cada dia a un cert nivell d'estudi que potser també genera... A mi em va costar molt, és a dir, que vaig trigar molt, a dir jo em vull dedicar a això. Que també t'ho van haver de dir, no? Bueno, clar, només perquè jo pensés en entrar al Liceu, també vaig haver de tenir un moment que algú em va triar en un càsting i dic, però per què m'ha triat a mi? Si la tal i la tal canten millor que jo, no? I dic, bueno, és que potser no estàs... Tipus com quan et mires al mirall i sempre el teu cos mai t'acaba d'agradar, no? Potser no estàs fent una valoració, i que tampoc és una competició de què es tracta de que sigui millor o pitjor, però si algú et pot triar per fer una cosa, senyal que la pots fer, no tenen cap raó per triar-te si no volen, no? Sí, és molt d'actitud, no? Perquè hi ha altres persones que és com, jo vull fer això, és igual, me n'en sortiré, treballaré 1000 hores, i hi ha altra gent que és com, ostres, això se'm dona bé, i veig que m'agrada i
potser tu has fluït més, no?, en aquest sentit. Jo he fluït molt. Sí. A més, a mi, amb tot el tema de la música, amb el Liceu em refereixo, que és com vaig estudiar la carrera, també m'ha marcat molt el fet de tenir una altra carrera. Clar. I és més, un màster del professorat que jo el tinc, saps? I si en un moment donat em canso de ser una precària, no sé què, no sé quantos, doncs jo m'apunto a llistes i de profes de català fa molts anys que em falten. I també t'agrada. I també m'agrada. Quan a mi em van dir, què voldràs fer de gran? I jo vaig dir, jo vull ser profe. Va ser la meva resposta i segueix sent la meva resposta. A mi m'agrada molt ser profe. Em sento útil, em sento... O sigui, veig de seguida els fruits del que faig. Jo no soc profe a l'ESO, que també és dur en altres aspectes, però a mi el tema dels alumnes individuals de cant o els petits grups, aquests que porto aquí a Tracar, a mi m'encanta, és que m'agrada molt. És molt divertit, és estimulant. Bueno, també és aquest ego, no? És a dir, si el tens massa amunt és com molta pressió, si el tens massa avall també potser t'impedeix fer coses que potser voldries, és com equilibrar-lo, no? I que no a vegades és com algú que té l'ego super amunt, se'l critica molt, però també no tenir-lo i, vull dir, en aquest sentit el que sento és que el tens molt equilibrat, no? Però el fet de dir que quasi no et dediques a estudiar al Liceu també és una llàstima, no? Vull dir que el fet de que algú també et digués, ei, Neus, fes-ho, no? Com valora't, posa't una mica més amunt i fes el que t'agrada, també, és a dir, com sense desvalorar l'altre, però dient, hòstia, i per què no, això? I sempre tinc l'altra opció que també m'agrada perquè no necessito la validació externa 100% per viure i existir i si em dedico a fer alguna cosa diferent també seré feliç. O sigui, també és molt bonic treballar des d'aquí i molt poques vegades passa. Clar, jo en el meu cas, jo penso que això sorgeix de diverses coses, entre elles d'un privilegi. Sí. Jo no necessitava que la meva carrera artística sortís bé, tot cometes a tot arreu, no? Perquè tenia l'altre, perquè, siguem sincers, els meus pares sempre m'han donat molt de suport. Els estudis me'ls han pagat ells, vull dir, al Liceu el van pagar ells. I jo no estava matant-me a treballar, perquè és que és molt difícil. Hi ha una raó per la qual l'art durant gran part de la història l'ha fet gent que tenia mecenes. En el meu cas els meus mecenes són els meus pares, no? I això també t'atorga un privilegi de de sentir que no estic posant tots els ous al mateix cistell i també perquè els meus pares concretament mai m'han pressionat. Jo vaig anar i els vaig dir m'agradaria fer el Liceu perquè m'agradaria cantar millor, no de dir vull reorientar la meva carrera, jo vaig dir això. Que bonic. I em van dir, el meu pare em va dir, jo no et vull condicionar, però a mi em faria il·lusió. I jo dic, ostres, doncs... Doncs fem-ho. Què hem de fer? Si contesten això, vull dir que no hi ha una... no sé quin escenari seria millor per poder fer una cosa així. Vull dir que la manca de pressió també crec que ve d'aquí, d'un privilegi, potser d'altres coses, no sóc una persona especialment ambiciosa, però tu has dit una paraula que m'ha agradat molt, no? Has dit que a vegades la manca d'ego et pot fer desistir de coses que vols fer. I crec que aquí l'important és centrar-se en el voler. És veritat que hi ha moments de la vida en què tens més capacitat de discernir què vols que en altres moments, però sí que penso que moltes vegades en molts temes ens arrossega la corrent o el que se suposa que s'ha de fer o el que se suposa que és la millor vida possible, no? Què més vols que ser artista? Clar. Home, doncs potser vull diferent, potser vull un sou estable a final de mes, potser vull tenir una família, no? O potser vull les dues coses, però potser al llarg del camí em trobaré moments en què hauré de decidir què prioritzo, no ho sé. Aquest és un gran tema, no? Sí. T'ha acompanyat també durant el Liceu? O sigui, t'acompanyava aquesta inquietud o és més després, un cop acabes la carrera, que dius, ostres, ara tinc dues carreres, també són dues maneres de viure molt diferents, les compagino, trobo l'equilibri o vas poder, diguéssim, estudiar al Liceu i dir
vaig a ser cantant. No. I no, mai. No em vaig saber. Ja. No em vaig saber o no vaig voler, és que hi ha un punt que penses és una qüestió de no haver-ho fet prou bé o és una qüestió de no haver volgut, o sigui, Clar. és que no passa res. A vegades tenim la sensació, però això, insisteixo, prové d'un privilegi també econòmic, però a vegades tenim la sensació que tot el que fem ha de ser una inversió en favor del nostre futur econòmic, al final, i com de la nostra capacitat per guanyar-nos la vida. I sí que penso que, en el meu cas, jo he fet 2 carreres i 2 màsters que han anat a la inversió en jo. No, o sigui, sí que estic fent classes de cant, també tinc una altra feina i tinc uns projectes musicals a part que m'agraden molt i que considero que en part puc gaudir perquè no visc d'això. Gran tema, sí. I tot el que he fet m'ha anat molt bé perquè m'ho he passat bé o perquè ha construït connexions aquí dintre i maneres de pensar i no, o sigui, si hagués de tornar a escollir, potser si jo hagués acabat el batxillerat i me n'hagués anat a estudiar música, m'hagués anat diferent, potser estaria treballant més de música, però no, o sigui, estic supercontenta d'haver fet filologia. És qui soc. I que vius amb les dues, vull dir que les dues estan presents en el teu dia a dia i que, o sigui, en el fons també és aquesta pregunta de dir que també com a societat, no només econòmicament, sinó estem superorientats cap a ho has de voler petar o què és l'èxit, o què és el fracàs i què implica si estudies música, és com has d'acabar el liceu fent coses i això no vol dir èxit, o tu has de poder reinventar què és l'èxit per tu. I el fet que ja ens haguem de justificar ara, en plan, per què no hem acabat fent això i l'altre, ja és com una certa pressió de dir que s'espera o el que és normal, de que tu vulguis tenir aquest èxit. I en la música és superhabitual, o sigui, l'enfocament dels... El grau professional no tant, el grau professional és més com enfocar-ho com si tothom hagués de fer estudis superiors, que no està malament, perquè al final són uns estudis que són reglats i vull dir... I el grau superior, l'enfocament és com si tothom ho hagués de petar i no hi ha... En tot el grau superior no hi ha cap assignatura de fer factures, no hi ha cap assignatura de pedagogia, quan la majoria de persones... Objectivament, pràcticament tothom d'aquella classe donarà classes, però no hi ha cap assignatura de pedagogia, perquè hi ha la carrera de pedagogia a part. Però m'explico, hi ha un punt de negar la realitat o de... No ho sé, és la meva opinió. No, a mi em passava igual a l'institut, que era com... I ara que ha passat més temps, ho veus, o sigui, i la gent ja ho deia, en plan, 3 d'aquí acabaran treballant, i tu dius, jo seré aquest 3% o el que sigui. I també aprens, el que deies, de la vida, les hòsties que et donen també són bones i acabes en un altre lloc i també és positiu. Però sí que és cert que com que hi ha tanta exigència i també estàs tan posat en aquesta roda de he de ser el millor, no pares a dir, ostres, per què no gaudim una mica més d'aquest camí i sense tot el rato pensar en que hem de ser els millors o comparar-nos. Però és que a mi no m'ha passat mai. Jo mai he pensat, d'aquesta classe jo seré dels que treballaran d'això. És que amb això som molt diferents. Per frustració del meu pobre profe, que deia, home, Neus, a mi t'ha passat al contrari. Clar. Perquè el teu profe, que tenies de cant, és el que et va intentar convèncer que estudiessis. Sí, el meu profe em va animar a entrar al superior, perquè jo feia classes amb ella en el context de l'Orfeo, del cor de noies de l'Orfeo català. Encara estan en contacte amb aquest profe? De tant en tant, vaig anar... Sí, de tant en tant ens convida coses. Vaig anar al seu aniversari no fa molt, potser fa un any i mig o una cosa així, o 2. Que bé, no? Trobar-te persones que en aquest cas t'hagin donat o que hagin confiat tant en tu. Sí, i és això, com que el meu enfocament, per bé o per mal, ha sigut tan centrat en el anar fent, doncs això és tot el que hi guanyo, el que he anat fent.
sí, bueno, això. I que ara faig coses, vull dir que... Ara estàs també en un grup de música? Sí, ara estem engegant un quartet de música antiga amb uns col·legues, també repescant una mica la idea d'un quintet que jo tenia que es deia Indora, però que tothom se'n va anar a viure a Suïssa, pràcticament tothom, coses que passen. Això és una altra decisió que he pres. Que passen en aquest entorn. Això és una altra decisió que he pres, jo vull viure aquí. Clar. I ja està. I no passa res, me n'adono, que segurament l'opció més intel·ligent per treballar d'això era anar-se'n a Suïssa o a Holanda o a Alemanya. Però no... També té relació amb això que et deia, com fins a quin punt penses que tu seràs d'aquells 3 que ho aconseguiran i, per tant, fins a quin punt estàs disposat a donar a canvi coses que no vols donar. I a mi m'agrada viure a prop de la meva família i m'agrada viure en aquest poble que m'estimo rabiosament i ja està. I que també has trobat els espais de seguir fent el que t'agrada, que potser no depenent econòmicament no del que deies, però tu tens la llibertat de poder fer tots els projectes artístics que estàs volent fer i no és que hagis deixat de fer-ho, sinó al contrari, no? Sí, tinc la sort de tenir unes feines que m'ho permeten, però sí, totalment. I el quartet aquest anem fent i ara a veure si traiem coses perquè fa molt poquet que estem des de la tardor. I després estic amb Electromanontropo, que som grans fans ja, ara ja sí. Tenim moltes ganes. Vull dir que és un projecte que m'agrada molt i també va per aquí, no? Doncs ara tenim un concert a Badalona el dia 4, pot venir tothom. Perquè jo crec que també és molt especial el que feu, no? Vull dir que combineu música barroca amb elèctrica, és així? Sí, amb electrònica. Amb electrònica. Amb electrònica, no centrada en una branca concreta de l'electrònica, és més ampli. Però com combineu? O sigui, vosaltres sou gent jove, fent música antiga, és una mica com diríem, com una mica apropiació històrica o què? Doncs mira, jo deixa'm dir-te que no ho penso, perquè ja fa molts anys que tothom en el camp de la música antiga busca maneres de... De reinventar-la. No, com d'explicar-la a l'oient d'avui, no? I la interpretació històrica es fa... No estic venint a dir que fer electrònica amb música antiga sigui interpretació històrica, però en realitat el barroc, en el moment en què explosiona, és una cosa molt nova i molt de... fa uah, saps? I a mi que m'agrada, jo ja el sentia així. Jo ja el sentia així. Recordo molt un concert concret del Giardino Armonico, que són un grup italià, amb el director que es diu Giovanni Antonini, que ell és flautista. Estava a l'auditori allà dalt amb aquells seients baratos, flipant, o sigui, flipant. Que increïble és això, no? I realment tinc la sort que se m'ha estat donat per formació i suposo que, no sé, per si altres coses, de flipar amb el barroc, però estic molt contenta de poder pujar a l'escenari a fer barroc electrònic perquè la gent flipi. What? És increïble, o sigui, com a concepte el trobo superinnovador i que crec que també estem, ara la gent jove també buscant altres maneres que no siguin tan mainstream i de trobar altres contactes amb música que ens sorprengui i que ens treguin altres coses que no coneixíem. Sí, total, i és que a més en la música que sobreviu segles hi ha alguna cosa d'universal, sé que és universal dintre dels nostres petits paràmetres europeus a vegades, però la cosa universal, la cosa que interpel·la, per què hi ha aquestes peces que segueixen, tothom les escolta i hi ha una part que és perquè ja són famoses, però per què tu li poses a un nen de 4 anys les 4 estacions de Vivaldi i flipes, no? Doncs perquè hi ha alguna de bo en això, no sé com dir-te, és que és així. Llavors és molt guai poder portar això a un espai de festa i a un espai de rave i a un espai, no? Sempre t'ha agradat la música antiga i que te l'has portat fins ara, de dir com puc trobar més lligams cap a la gent jove o cap al públic que pugui també escoltar això i traduir-lo cap a una nova
tonalitat que, no? Sí, bueno, i a mi, a més, tot això m'ha arribat bastant de la providència, perquè això és una idea de l'Ignasi, que és l'altra component part del grup, d'Electromanontropo, i és una... Bueno, és que l'Ignasi fa les produccions, vull dir que a mi em toca i la cosa m'entra i m'entra i com m'entra em surt, no? I m'encanta poder estar a l'escenari fent això, però vull dir que ni tan sols és que jo hagi aquí conceptualitzat una... Sinó que estàs allà i que... No, i és un superregal, i això m'agrada molt també, no? Perquè, clar, hi ha un punt de moltes coses en l'art, en les carreres artístiques, que és cap on anem, cap on arriba, cap on va això, què en trec, i jo ja et dic que el que per ara en trec és que jo m'ho passo molt bé. Que bonic, I això no és tan habitual. No, no ho és. Ho sento i em sap, i si algú no ha tingut aquesta experiència me n'alegro molt, però molts músics de clàssica, amateurs sobretot, suposo que en la professionalització la cosa ja canvia, però triga a canviar en la meva experiència, pugen a l'escenari amb por i amb patiment i amb molta pressió. Jo crec que això no canvia mai. I amb unes expectatives impossibles de satisfer, perquè els teus referents són gent que ja són molt famosos, que ja són tècnicament impecables en la majoria dels casos, no? Clar, si et vas comparant amb segons qui, doncs és molt difícil perdonar-te a tu mateix. I aquí també entra quin espai li donem a l'error, no? Perquè l'error també és molt bonic i és també molt humà. Ja sé que aquí els músics són molt més exigents. És difícil. Però jo estic formada com a actriu, l'error és bonic, l'error és el que fa que diguis ai, això no està gravat 10.000 vegades, aquesta persona ha respirat a la meitat de frase i no havia de respirar allà perquè el vers és igual. Saps? Potser s'ha emocionat, no? És on també entra l'emoció i que potser la perfecció no està en fer-ho perfecte, sinó en trobar aquest equilibri entre una bona execució i l'emoció, no? I l'estar present i estar bé també es transmet. Total. És complicat. En el món de la clàssica, en la meva experiència, és difícil això. L'error no és... O sigui, t'han educat tota la vida per perseguir l'error. L'error és el problema. Clar. I a mi m'ha costat molt canviar el xip i no prendre'm les coses que faig com dos sistemes de puntuació, no? Un examen en el qual tu de bones a primeres tens un 10 i llavors ens anem restant cada vegada que t'equivoques, que és com, què estàs fent? Estàs mirant a veure quan t'equivoques, no? Que fort, sí. O una altra cosa que és, a veure tu què pots sumar-li aquí. És molt complicat perquè també requereix una mica d'oblit de tu i de pensar que el públic pugui estar en aquesta onda, perquè el problema és que moltes vegades el públic no està en aquesta onda. I en aquest sentit, el màster que vaig fer a l'ESMUC, és que, a veure, no anava d'això, era un màster de Lied, que és aquesta forma musical que és una cançó, pròpiament, no? En alemany es diu Lied, però aquí dic màster de Lied i la gent diu, de Lied? Què vol dir? Que és molt elevat? No, és... Una cançó literal, sí. Exacte, no? Pianista... Però curteta, no? Sí, bueno, depèn de quina, però sí, en general sí. I en aquell màster l'enfocament pedagògic va ser una bocanada d'aire fresc, perquè, bueno, és que, vull dir, hi ha gent fent una feina molt important allà, i jo no me'n canso mai de dir-ho, la gent em diu ai, doncs no sé què fer, i dic, és el màster de Lied, perquè, ostres, és que clar, ara no te'ls puc citar tots, però és que són gent que està fent això, no? Aconseguir que els músics no estiguem allà pensant en l'error. No sé, potser també jo soc molt així, no? Sempre has anat amb notes? A l'escola de música també anàveu amb notes? O és aprovat? Ah, és amb notes. Tot, sempre notes. Això també ho vaig parlar amb una de les entrevistades, amb l'Andrea, que hi ha escoles, sobretot al nord, cap a Alemanya,
escoles d'art que no van amb notes, no? Perquè se n'han adonat, no? Que com menys importància li donem a la nota també relaxa i és com no pots calcular a través de l'error, no? I que aquí, clar, és que en el fons és el que diem, no? Que t'apropes més cap a la perfecció o cap a l'execució o cap a l'emoció i la part més artística, no? És que és una decisió, Sí. Perquè pot ser una persona que, clar, si tu estàs tot el rato pensant ostres, m'he equivocat aquí, estàs realment transmetent la cançó que estàs volent fer o... Clarament no, Ja. clarament no té un valor artístic allò, però sí que és veritat que és complex perquè hi ha un camí realment. Tu necessites una determinada seguretat tècnica per poder-te centrar en altres coses, perquè hi ha error, no és que t'hagis equivocat de nota o que hagis respirat on no tocava, és com el so no era tan així com jo voldria, no? Són coses que al final és que està tot a prop, és com has de treballar per poder transmetre tot això, però has de ser capaç de poder-te'n oblidar en un moment determinat. Això també m'ho deia una professora, que és com una muntanya, no? Tu treballes i després un cop per al concert t'has d'oblidar de tot i baixar i realment aconseguir aquesta let go, no? de tots els pensaments que has anat treballant. Si encara estàs treballant, no pots baixar. Clar, total. No? I això és molt difícil, però potser durant l'estudi es fa molta importància a la pujada i poca a la baixada. I aquesta baixada també és important, baixada en el sentit de saber estar a l'escenari i saber estar present, saber transmetre l'emoció, saber no pensar en l'error, abraçar l'error que vingui, perquè els errors que vinguin potser també són part de l'emoció i no estar pensant en tots els tecnicismes que has fet als assajos, no? Que per això s'assaja, no? Clar, bueno, és que psicològicament és una bogeria, això. És com si la gent als partits estigués pensant si el peu l'està movent exactament com toca o no. Xuta, saps? I això amb electro, amb un tropo... Ho feu. És bueno, és que és fantàstic. És fantàstic perquè he entès bastant ràpid que la qualitat d'aquell concert no depèn del fet que jo ho faci perfecte. En absolut. Més aviat depèn del fet que ens ho estiguem passant bé. 100%. I llavors està molt bé perquè mous el focus del que és important i si ets capaç de seguir aquest focus, jo ara perreo mentre canto Händel, saps? Increïble. És que el mix és increïble, Neus. El concepte està molt ben trobat. Clar, però si jo estic preocupada... Gràcies, Ignasi. Si jo estic preocupada pel meu diafragma, no puc perrear, però a la gent què li importa? Veure una persona que t'ho està donant tot o veure una persona que ho està fent, bueno, estupendo. Sí, i ja està, que si poden fer les màquines no és el que hem de fer nosaltres. 100%. I que hi ha alguna cosa també molt espiritual, que jo sé que tu tens molta fe, que molts artistes ho diuen, no? És a dir, que depèn de tu o depèn de transmetre una energia que ve a través de tu, no? I l'art també és una mica això. Home, això és molt guai quan ho pots fer. Sí, però és que això és fer aquesta baixada, és poder dir m'abandono una mica i transmeto i deixo que les coses vinguin. No dir jo controlo tot, jo soc tot i si jo no estic bé, perquè aquesta pressió com la gestiones? Aquí també venen molts bloquejos com a artista, de si tot depèn del diafragma, o sigui que el control pot menjar-se la creativitat i l'espiritualitat. Evidentment. Jo sempre, això els dic molt als alumnes, el descontrol i l'alliberament a vegades són la mateixa cosa. Vull dir que... Sí. Clar, tot depèn de com ho diguis, és normal. Jo amb els anys també me n'he donat, soc una persona que li agrada tenir les coses controlades. Però és que és això, a vegades controlar és no alliberar. I és a tu mateix a qui no estàs alliberant. Pensar que és alguna cosa externa és fictici, ets tu el que no estàs deixant ser. No, és molt bonic, vull dir que crec que transmets com aquesta energia d'estar molt al present, estar gaudint i si algú no t'agrada anar-ho canviant i dir cap on et vagi la vida, no? I que no estàs molt guiada en plan no, necessito fer això per demostrar-me a mi això mateix, sinó de dir anem veient cap on em porta i cap on em porta el disfrute i els projectes que tens també la sort d'estar acompanyat, potser d'altra gent que també et pot sorprendre i et pot portar cap a altres llocs que no t'esperaries.
Sí, no, i és que a més això va molt així, de cop surt el projecte i t'estàs posant més esforç i per sort tinc això de les feines que tinc que em permeten fer-ho, perquè també jo podria tenir una feina de 40 hores a la setmana i no pots, és que no pots cantar o podria estar fent classes en un institut que m'agradaria molt, però hi ha un problema amb la veu. Si jo fos flautista no passaria res, però el temps és el mateix. Però clar, ostres, és que en una aula la veu no la pots fer servir després per cantar segons què. Doncs Neus, molt bé, moltes gràcies. Que bonic. Doncs moltes gràcies, ja ho tenim. Ole, ole. Espera, Neus, no ens movem. Pauli, ens fas un gel.